Al dia 117 de la volta al món a peu, arribo a Meteora. La vista des de lluny, la veritat és que no és massa impressionant, però la que et vas apropant, sí. Arribo cansat i el dia 118 em desperto per, ara sí, visitar Meteora al meu dia de descans. Començo la ruta des de Calambaka, que és el poble que hi ha més a prop de Meteora, i el mapi em va guiant per uns senders que resulta que no eren tan senders, eren més aviat grimpades entre malesa i roca. Al principi vaig dir, torno enrere, però després no, em va agradar canviar una mica d'estil de caminada. Després de la primera grimpada, arribo dalt i em trobo amb el primer monestir. Anava una mica cegues, sense cap planificació, i per començar em trobo aquest monestir a dintre de la pedra, com les ermites de Montserrat. I és que això s'assembla molt a Montserrat. Però estava tancat, així que res, baixo a buscar alguna cosa més interessant. Clar, com havia pujat per un sender que era pràcticament impracticable, quan arribo al final em trobo la porta de sortida d'aquest sender tancada. I penso, bueno tu, ja que estic aquí, vaig a saltar aquesta espècie de tanca i visitar l'altre monestir que està al costat. Abans d'arribar-hi ja veig les roques aquestes amb aquesta forma que em recorden moltíssim a Montserrat. No veig ningú, cosa que m'estranya una mica, però bueno, jo em quedo aquí mirant les vistes, molt guapo, amb aquests balcons penjant, cuidado de no trepitjar les enciams, i quan veig la porta aquesta oberta dic, ai, sortim d'aquí. Aconsegueixo trobar una porteta de sortida que no estava tancada i me'n dono compte que a l'altra banda de la porta per on he aparegut hi ha un cartell que posa entrada prohibida. Ups! Bé, anem a buscar coses més interessants, perquè no havíem vingut a veure ermites, havíem vingut a veure això. Això és el que tenia en ment. Em digno a obrir el mapa i a estudiar-me una mica i resulta que aquests monestirs, els guapos, estan més a la part nord. Clar, la gent va directament en cotxe fins allà i jo com he anat caminant m'he trobat altres coses entremig. Però ja m'està bé. Atenció perquè comença a ploure, una llàstima, i m'he de refugiar sota aquest campanar. De lluny veig això, que és una altra còpia de Montserrat, el cavall bernat de Meteora. Doncs sí, pujo i per veure una de les vistes mítiques que surt a diverses imatges i diverses guies de Meteora, he de pujar per aquí, una mica perillós i relliscós amb la pluja, però ho aconsegueixo i val la pena, tu. Les vistes aquestes, entre les dues roques, brutal. Cap problema amb la gran tracció que tenen les meves sabatilles, les Icebook Jarp. Torno a baixar amb tota la patxorra. Havia sortit tard pel matí perquè havia plogut i necessitava descansar. I aquí cometo un gran error. No pel menjar, que estava boníssim. Moussaka i carbassó fregit. Tot molt bo. Però d'horari no anava tan bé com pensava. Vinga, amb la panxa plena ja toca visitar els monestirs guapos, no? Fa un dia rúfol, gris, no acabem de tenir bona llum, però bueno, és igual, tu. Jo m'hi apropo i, resulta que aquest estava obert tots els dies excepte divendres. Avui és divendres. Aquest era el de Sant Nicolau. No passa res, n'hi ha molts. Anem un altre, el de Rossó. Ostres, resulta que tanca a les 2. Eren les 2 i pico. Error, per dinar. Doncs vaig a un altre, no passa res. De camí als miradors. Realment, després d'aquests dies visitant Meteora, puc afirmar que el millor no són els monestirs, sinó els miradors que tenen vistes als monestirs. Això és el que de veritat és impressionant. Què vol dir Meteora? Vol dir suspès a l'aire, elevat. No vol dir meteorit. No té res a veure amb això. Llàstima perquè jo ja m'havia fet la pel·lícula de que això era una llegenda, que havien caigut uns meteorits de l'espai o alguna cosa així. Però no. Bé, a veure si podem entrar al següent monestir, el de la Santíssima Trinitat. Són les 16:33 i no. Tancava a les 16:30. Avui estic de pega. La història d'aquest lloc comença molt abans dels monestirs. Fa milions d'anys, tot això estava cobert d'aigua i l'erosió va anar creant aquestes formacions rocoses. Aconsegueixo accedir a l'últim monestir que tanca en tot el dia, és aquest d'aquí, que tanca a les 5 i accedeixo a les 5:15. Aconsegueixo fer una ullada i trobo que hi ha bastanta gent perquè és el més fàcil d'accedir. Pots aparcar literalment al davant i passar un pont. Els primers monjos van arribar a Meteora al segle XI, però no es va desenvolupar realment fins al segle XIV, quan van començar a crear els grans monestirs sobre les pedres. Buscaven dues coses.
Aïllament total i apropar-se a Déu. Aïllament en tenien, perquè aquí no hi havia ningú. I apropar-se a Déu suposo que era el fet d'estar a sobre les roques. Atenció a aquest mirador tan èpic, vaig haver de fer una bona grimpada per arribar fins aquí. Avui en dia, per accedir als monestirs, tens escales verticals, ponts, algun mini telefèric, però aleshores, al segle XIV, no tenien res d'això. Ho pujaven tot de manera manual, amb cordes i polelles. Brutal. Em dono per vençut amb la meva mala planificació i començo a baixar. Me'n dono compte que algunes persones estan pujant al monestir de la Santíssima Trinitat, que jo pensava que estava tancat. I no, estava obert i, de fet, ningú estava cobrant entrada, així que tu, entro. I faig la visita. Aquest és bastant impressionant des de lluny perquè l'escala per accedir és com helicoïdal dintre la roca. Ostres, Enric, doncs quina mala pena que ja que has arribat fins aquí a peu et perdis als altres monestirs tancats perquè has planificat malament. Això mateix vaig pensar jo, així que vaig dir, doncs res, el dia següent pel matí, encara que hagi de matinar, aniré a visitar els que queden. Si us en recordeu, el dia següent vaig fer un directe i algú va comentar que estava ara mateix a Meteora, uns catalans. Doncs sí, eren 4 persones de Terrassa i Matadepera i el dia següent vam esmorzar junts i després vam anar amb cotxe, molt més ràpid, fins als monestirs del Gran Meteora i de Betlem. Aquest dia, dissabte, molt més assolellat i molt més guapo. Dia 118 de la Volta al Món a peu. Reafirmo la meva convicció que les vistes als monestirs són millors que les vistes des dels monestirs. Però igualment em va encantar visitar-los, especialment amb ells, en Quico i companyia. Uns cracs. Normalment no està permès gravar dintre de les esglésies, però bueno, aquí no va veure ningú. I així podeu veure lo majestuós que és aquesta sala, amb el sostre així pintat d'aquesta manera. Que els monestirs es construïssin a sobre de les roques no era una funció únicament espiritual, sinó també defensiva. Al segle XIV, els otomans van començar a conquistar Grècia i Meteora va néixer també com una necessitat de defensar-se d'aquestes invasions. Aquests monestirs, com podeu imaginar, eren inexpugnables. Meteora acaba estant a l'altura de les expectatives i és un dels monuments més impressionants que he vist a la meva vida. La Volta al Món a peu, dia 119. Ja està, aquest matí hem visitat Meteora per segona vegada i avui, dissabte 28 de març, hem tornat al Lidl, tu. Feia temps que no passava per un Lidl, I molt bé, tu, molt bé. Hem fet una petita compra per avui i demà i comencem. És tard, són les 12 i pico i avui, bàsicament, tot recte cap avall. La idea és, ara hem baixat de les muntanyes, abandonem les muntanyes i en els propers dies anirem en direcció a la costa i en direcció a Tessalònica. Buah, el que estic veient. És el destí. És el destí, senyors i senyors. Bueno, per si algú no es va enterar, el dia de l'etapa reina, dia 1, crec, o dia 2, se'm va caure la bandera, la vaig perdre, i està gravat en vídeo, i jo no me'n vaig enterar fins que estava editant. Vaig comprar una bandera a Grècia i se'm va caure. I pensava no comprar-la, perquè dic, bueno, ja l'he comprat, saps? Ja està. I ara me'n trobo una aquí. Ha! Està el pal trencat, però és igual, tu. Doncs ja està, tu. Això és un signe del destí. Actualització, les 4 menys quart, caminant tot el dia per pura carretera, cap interès. S'està posant lleig, a la meva esquerra i a la meva dreta veig que està plovent o que hi ha núvols lletjos, jo diria que de pluja. Bueno, no sé, qualsevol moment pot posar-se a ploure aquí on estic. La meva estratègia era anar per carretera per evitar els gossos i està funcionant. M'he trobat gossos que estaven darrere alguna tanca, o sigui, cap problema, i un gos que no estava tancat, estava lluny, m'ha fet 4 bordades i ja està. Així que, de moment, avui, bé. Estem a punt d'entrar a una gran ciutat que comença per T, no me'n recordo com es diu,
i és una gran ciutat que passaré pel centre, a veure què hi ha, potser per una mica, i seguiré. Doncs ja he arribat a Trikala. Bueno, és una ciutat bastant gran, té un castell, té unes esglésies, però escolta tu. Jo de turisme ja n'he tingut prou. M'he vingut aquí, al centre, que hi ha bastants baretos i restaurants i tal, m'he fet un cafè i he estat descansant, carregant la bateria i ja està. Bé, queda una hora i poc de sol. He de sortir de la ciutat i trobar el que serà probablement un camp. Em passa que estic bastant cansat. Em passa bastant sovint els dies després d'un dia de descans. No sé si és que el meu cos encara demana més descans o jo què sé, o m'he acostumat malament o el que sigui. Bueno, de fet, realment ahir tampoc vaig descansar gaire perquè vaig estar caminant, no sé, uns 15 quilòmetres o així sense la motxilla, però sí. Ja em sol passar sovint això, Va, demà tindré més energia. Actualització les 7 menys quart. L'hora d'anar del sol oficial és menys 10. Però bueno, després sempre queda una mica de llum encara. Estic ja bastant a les afores. Al voltant de la carretera hi ha com uns negocis de concessionaris i tendes de roba, el que sigui, i darrere d'aquests negocis hi ha camps. Llavors, d'aquí una estona, ja he vist al mapa el lloc que m'agrada, girarem a la dreta i intentarem entrar en un d'aquests camps. Bastant a prop d'arribar a la zona d'acampada. Encara hi ha pagesos treballant, hi ha poca llum. I, clar, ara caminant per aquestes carreteres molt secundàries, encara que sigui 1 o 2 quilòmetres, doncs temia pels gossos, no?, de les cases. I m'ha sorprès veure que n'he trobat 3 o 4, ja estaven tots darrere una tanca. Com ha de ser? Com és el més normal del món? Suposo que els primers dies de Grècia que em va passar aquest problema, doncs suposo que era una zona molt rural i era diferent. I aquí és menys rural, no? Menys urbà i no sé. Bueno, ja he fet la giragonsa cap als camps. Totes aquestes cases que hi ha en aquest carrer, que suposo que són les que cuiden aquests camps, totes tenen gos, totes tenen el gos ballat, però clar, el gos m'han detectat i estan tots els gossos del barri bordant. Vull dir que tots els propietaris deuen estar dient què està passant aquí. Bueno, és tard, gairebé no es veu res. Jo m'aniré una distància prudencial cap allà, dubto molt que vingui ningú. Aquest és el camí per on hem vingut. Aquí hi ha un camp, però clar, està sembrat, llaurat, algú li dit, no vull ficar-me aquí sobre. I aquí tenim un prat sense res, però clar, és que l'herba és massa alta. No sé si s'aprecia, però l'herba és massa alta. Doncs no sé on posar-me, tu. Doncs no hi ha lloc, Era molt fàcil a l'hivern, quan els camps no estaven plantats, ni estaven sembrats, ni llaurats, ni res, i podia ficar-me aquí dins i no passava res. Val, em posaré al camí. Just on estic ara, suposo que no ho veieu, però just on estic ara s'eixampla una mica el camí. Llavors, en cas de que demà vingués el pagès, cosa que no passarà, em veuria, s'apartaria, el que sigui, jo també em despertaré d'hora perquè no passi res. I ja està, sí. Em posaré aquí. Resum d'avui, 29 quilòmetres. I dels 3 últims dies, doncs posa-li 2 cafès cada dia. He parlat amb aquests 4 catalans. 0 incidents amb gossos en 3 dies, 0. I de calés gastats 179 euros entre els 3 dies. Bueno, tu, avui un dia molt random. Al matí m'ha com meteora i aquí, doncs, carretera i ja està. Demà diumenge i el més important, aquesta nit, canvi d'hora. Ara sí, la setmana passada vaig confondre, aquesta setmana sí, canvi d'hora. Llavors demà, avui s'ha anat el sol a les 7, demà a les 8. Genial, absolutament genial. Avui dormo una hora menys, però bueno, no passa res.
Bé, seguim avançant cap a Tessalònica i després cap a Istanbul. Bona nit.